arriba, no, és un procés. Primer no perdrem res, després te volques amb l'univers, amb Déu, amb totes les coses, en el cas. Després ja vas ficant detallets, després ja, fins que arribes a un punt dius, no, no, si jo tinc un mestre dintre meu, llavors com ho desperto? Llavors, jo sé que hi ha una energia creadora, però donar-li nom de Déu, donar nom de l'univers, donar nom de Déu, sí, bueno, jo sé que hi ha un creador perquè m'ha creat a mi, ha creat a tot el que conec, no? Llavors, jo apel·lava amb aquesta energia. Però sense resar, estava sentat i des de despertant l'emoció des del cor i portant-la a la ment, sentia l'emoció, sentia l'amor d'aquesta energia. Ui, una emoció, no? Sentia com aquesta emoció se plasmava a la ment, entre totes dues, és com si s'abracessin, i estava en un estat que sentia que això era possible. I un dia m'arriba un senyor, una senyora, m'arriba i me dona un llibre. Diu, mira, el Bhagavad Gita, jo el tinc aquí a l'estanteria de fa... Aquests, jo et veig molt ficat, molt ficat. Què és este, aquest llibre? Bueno, no tinc res més a fer. Vaig llegir alguna cosa, no? O sigui, vaig... sentia que tenia de llegir alguna cosa nova per obrir portes i finestres amb tots els conceptes que tenia. I, bueno, obro el llibre, obro la primera etapa i llegeixo la primera frase. Tu has venido a servir. Era simple. Ho he sentit mil de vegades. Però en aquest moment va córrer una electricitat per tota la columna, que és com si m'haguessin donat una descarga, i allò que jo sentia, ho sentia des d'aquí, des d'aquí. O sigui, sabia que era veritat. Però després va venir l'almenya i va dir, bueno, i de quina manera serviràs? Perquè es pot servir de moltes maneres. Dic, ja està, ja m'has enredat, ja. Calla-te! Li deia l'almenya, calla, tu calla. Deixa, torno a llegir la frase, res de res, ja no vi corrent, torno a llegir, que de res, només ho he sentit una sola vegada, no ho he sentit mai més. Dic, bueno, vale, i ara això què vol dir? Què significa això? Dic, doncs no significa res, senta't al coixí, medita i fins que no sentis la resposta no t'aixequis. I em vaig sentar al coixí. Vull dir, has sentit la descàrrega? Sí. Doncs ment, calla, acceptam, o sigui que desconnecta la ment. I em vaig quedar aquí intentant connectar amb la respiració, fent exercicis de respiratòries, verbals, fins que vaig entrar en un estat meditatiu, relaxat, somiador, de somni, i hi havia una part meva que em parlava i em deia, noi, tens de fotre el camp d'aquesta cabana, que aquí et moriràs. Com? Tot l'oposa al que jo pensava. O sigui, jo tenia la idea de continuar allà, continuar com un ermità, sentir que l'energia l'aconseguia, aconseguia connectar amb Déu, il·luminar-me, i de sobte anava al meu interior i deia, no, fot el camp d'aquí, t'estàs morint. Què? Allò intern, no? Anava opos als meus pensaments. Jo dic, que aquesta veu? Què és això? Me'n torno. No, no me moc d'aquí fins que sàpiga qui és. I va quedar sentat. I sentia l'altra vegada. Torna la veu. Nen, que et fan mal els camins, que no te'n dones compte de que no aconseguiràs només que fer-te mal els genolls, estàs al rato a l'home postura. Me criticava. I com que me critiques? Si aquesta postura és la que jo estic recte, la que estic connectat amb Déu, sí, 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 moltes històries. Però t'estàs fent mal els genolls, no te'n dones compte de que això no és natural. Com que no és natural? Sí, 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 jo li recriminava, no? I un somni on la meva consciència i la meva ment estaven parlant. Fins que diu, i tu qui ets? I diu, jo sóc tu. Com que tu que ets jo? Jo sóc jo, i tu qui ets? Ets un somni, ets una veu que em parla des més enllà i se n'ha fot a riure. Ho, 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 ho. I em fotré de l'interior. Si vas ignorant, encara no saps ni qui sóc, i va, vinga va, queda't 2 anys més aquí meditant a veure si un dia me coneixes. I com? Bueno, vaig desfer la postura emprenyat, cabrejat, a veure què és el que havia succeït, me'n vaig anar a fer un tot, i donant-li tots a les coses, dic, a veure què passa, què és això, què és això? Dic, bueno, si és consciència pura,
A veure, que m'ho demostri. Si és consciència pura. I com ho demostrarà? O sigui, com me puc demostrar a mi mateix que el que estic sent no és la meva imaginació, sinó és algo que jo que sento? Bueno, pues tu escolta-la i no li facis cas. Però per almenys escolta-la. Es van donar coincidències que durant els dies que estava allà hi ha coses màgiques que no se poden explicar, però que la consciència em deia, ves preparant el dinar que ve el moment ja. Dic, però si no, que vine el moment ja veig. Tu ves preparant menjar. Vull dir, jo l'escoltava però no li feia cas. I de sobte apareixia algú, mira, que he vingut a saludar-te, que em puc quedar dinant tu. Eh? Bueno, casualitat, coincidència. Bueno, passa el dia, no sé què, vigila que avui et reposaràs amb una pedra que estava més amunt, no sé què, que avui tens de tirar molt cuidado. Vale, bueno, no me li feia cas. Jo, pam, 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 caminant, i anar pensant en les coses, pam, em reposo amb la pedra, caic, me faig mal. Vale. O sigui que hi ha algú amb mi que m'està avisant, però això és màgic, això no pot ser realitat. Bueno, i un dia tinc un somni, es presenta al meu somni un sadhu, un monjo de la Índia, i em diu, tu ja saps on tens de vindre, au, agafa els teus portantes, vente tot el que tens de vendre i cap a la Índia. Me vaig quedar i dic, hosti, però jo ara t'he deixat tot i anar-me cap a la Índia, per què? Un altre dia, noi, que no m'has escoltat, que t'he de vindre a la Índia, tu ja saps a on? Com ho sé jo? Ah, perquè hi havia un llibre que m'havien dit jo que parlava de la Kumbh Mela, un lloc on se reuneixen tots els sadhus de la Índia per celebrar com una fira. Jo sabia que havia aquesta informació, no? I dic, doncs deu ser això. Bueno, el tercer dia torno a tindre un somni. Noi, que el que tu ja saps, ja ho saps bé. Vinga, va, mou-te d'aquesta de puesto i cap a la Índia. Bueno, pues vale, me voy a comenzar a vendre tot. Me vaig agafar, vaig seguir l'instint d'interior i me vaig cap a l'Índia. En aquests moments et feia mandra, no? O també il·lusió, hi havia les dues parts. La ment, ara jo entenc qui és la ment i qui és la part que em parla. O sigui, sé la meva intuïció qui és i sé qui és que parla la ment, no? Llavors, la ment sempre té mandra tot. Jo no hauria vingut amb aquest taller. Perquè al matí, oh, no sé què... La Mari, jo si vols t'he vingut a buscar, t'ho fico tot molt fàcil, tranquil, ja et vindré. I la ment, ai que bé que em vinc a buscar la Mari, mira... Llavors, hi ha una part que diu, jo perquè li tinc de prendre temps amb una persona, del seu temps, quan tu te pots gestionar el teu propi. Llavors, jo he arribat al meu peu, i he arribat a través dels processos... Ah, també hi ha una altra part que diu, noi, no tens sortida, demana ajuda. I no demana ajuda. Quan no me veig jo amb capacitat. Aquesta veu interior t'ajuda tant, però va diferent de la ment, perquè la ment fa, no, no, no demanis ajuda, que no veus que et veuran dèbil. Tu ets un fitxer de lloc, ara tens de dir que et falta ajuda. No, no, ara mira que ets